agrair a la Fundació Bofill que ens hagi convidat en aquesta jornada. Mireu, jo us parlaré com a representant d'una xarxa d'escoles, eh? Per tant, també faré una mica de context per situar-nos. I, de fet, en el títol de la miniponència de 10 minuts ja hi ha la resposta a la pregunta, no? Al final intentaré focalitzar per anar directament en aquest element. No? I ho titulem així, no? L'organització social de l'aula com a motor per la personalització del currículum competencial. Per tant, ja hi ha la resposta. Nosaltres creiem que una aula organitzada, una organització social cooperativa ens permetrà personalitzar el currículum. Val? Aquí hi ha la resposta. Ara us intentaré explicar com hem arribat fins aquí i com ho estem treballant. D'acord? A l'Escola Pia de Catalunya, pels que no ho coneixeu, és una institució que tenim 20 escoles amb realitats molt diverses en tota la geografia de Catalunya. Per tant, podem tenir una escola a Mollà d'una línia amb 250 alumnes només d'infantil i primària i una escola a Mataró amb batxillerats, a formacions professionals, amb 2.500 alumnes. Una escola com Sant Antoni, que està a 500 metres d'aquí al MACBA, una escola on hi ha més de 45 nacionalitats diferents, que s'assemblaria segurament molt a Tanit, que ha rebut aquest any, per exemple, l'Escola de Barcelona, que ha rebut més alumnes del Pla de Xoc, 350 alumnes han arribat del Pla de Xoc. Per tant, molta diversitat, molt diversa, i que el que intentem és compartir projectes com a xarxa, tots formem part de xarxes perquè les xarxes ens possibiliten avançar i aprendre, i nosaltres ja pròpiament com a institució som una xarxa de 20 escoles. No? Des del 2015 que estem impulsant aquest projecte, que nosaltres l'hem batejat així, el projecte Sumem, que té un subtítol que per nosaltres vol dir moltes coses. És Sumem, aprèn i conviu. Per tant, que té dues potes que les intentaré explicar molt ràpidament, però per centrar-me en la part del conviu, que és aquesta part tan interessant que és el de canviar l'estructura de l'aula. Mireu, la necessitat és que aquí coincidim, per tant jo crec que ja anem ficant el focus. No? Al final diem el que volem és que tot el que passi dins de l'aula. Per tant, el que ens va moure l'any 2015 quan vam començar el projecte és que hi havia coses que no ens agradaven. Els grups de reforç que traiem alumnes de fora de l'aula, els desdoblaments per nivells, tot això no ens agradava perquè veiem que individualitzàvem l'ensenyament però no el personalitzàvem. No? I per tant la mirada que estem intentant treballar a les nostres escoles és des d'una mirada inclusiva. Per tant, tots els recursos a dintre de l'aula. I per tant flexibilitzar el currículum, anar a franges que no siguin d'una hora, sinó que poder treballar en franges doncs, molt més àmplies, i per tant acostar-nos més a una realitat més contextualitzada, val? I no tan fragmentada. Aquest és un mica el punt de partida. Què és el que fem? El projecte té dos potes. Val? Té la pota diguem, més didàctica, que seria treballar a partir d'itineraris d'aprenentatge. Treballem molt amb l'exemple que ens explicaven de l'escola Tanit, és a dir, a través d'aquest model, no? A través de models, és a dir, projectes que darrere hi ha uns models que són transferibles en d'altres situacions. Uh-huh. Com que tampoc és el tema d'avui, doncs me'l salto molt ràpidament, però és molt interessant entrar en el tema del modelatge perquè realment doncs, avances molt i aquí sí que et permet una cosa que té molt a veure amb la jornada d'avui, que és que et permet escurçar el currículum, et permet retallar el currículum perquè no ho has de fer tot, val? O no et cal fer-ho tot. I l'altra gran pota del projecte és aquest canvi d'estructura d'aula, val? Aquest canvi d'organització d'aula. Passem d'una aula que fins en aquell moment doncs, eren aules molt, molt pensades, no? Aules individuals, aules fins i tot a vegades competitives, a una organització social cooperativa. I aquí sí que hi ha un canvi que ha anat sortint. Aquí l'aprenentatge cooperatiu ja no és una metodologia més, ja no és part metodològica en què jo faig unes estructures simples o complexes per aprendre matemàtiques, per aprendre llengua, sinó que el que faig és que canvio l'estructura de l'aula, canvio l'organització social de l'aula i, per tant, això té unes conseqüències que van molt més enllà d'aprendre matemàtiques a partir d'un joc cooperatiu. Va molt més lluny que això i ara també ho intentaré aterrar molt ràpidament. Però per acabar també aquest context, coses que han sortit. Per fer tot això ens hem trobat amb obstacles i el César Coll abans ja n'ha anomenat alguns, aquí n'han sortit alguns altres i tots anem a parar el mateix, obstacles organitzatius. Aquests obstacles organitzatius evidentment els has d'afrontar i a vegades t'has de saltar la llei entre cometes, no? o has de fer equilibris amb la llei per poder acostar-te doncs, a poder fer realitat això. No? Vol dir que el tema d'estratègia que ja ha sortit,
a partir d'equips motor que ho impulsin, de pilotatges a cada centre, a cada escola, a partir d'un pilotatge a un curs i després passar a una fase de generalització i de consolidació. Això són fases de consolidar un projecte, una innovació, el canvi del model de formació del professorat a un model més formació-acció de la mà de les universitats. Nosaltres ens hem acompanyat molt de la Universitat de Vic amb tot això, primer amb en Pere Pujolàs i després, malauradament, després de la seva mort, doncs amb tot el seu equip, amb la Mila, amb José Ramón, per tant, molt acompanyats d'experts que no venen a fer-te un curset i després et deixen, sinó que t'acompanyen. Nosaltres portem 5 anys amb ells, vol dir 5 anys de reflexió, acció, d'anar, tornar, i això són processos que són lents, però que realment canvien després el que passa a l'aula. És més lent, però és més significatiu. Hi ha altres elements doncs, que hi han anat sortint aquí, les cotutories, la codocència, per això t'has de saltar algunes coses per poder fer això. No? Després també el tema del suport dels equips d'orientació, els equips psicopedagògics a dintre de l'aula i no fora. Tots són elements molt claus. Treballar per àmbits i deixar de treballar per matèries. Reduir al màxim els equips educatius, sobretot a primer cicle de l'ESO. Quin sentit té que un alumne sisè té un mestre de referència i un o dos especialistes, com a molt. Per tant, un alumne al llarg de la setmana veu 3 mestres a sisè. I passa a primer d'ESO i en veu 11, en veu 12. A nosaltres això ens passava el 2013, el 2014. Un alumne a primer d'ESO podia tenir 12 professors diferents. I això no té cap sentit des de la personalització del currículum. Per tant, vol dir treballar per àmbits, reduir els equips, i a primer d'ESO tenim equips de 5, de 6, de 7 màxim, no? I tendim cap a aquest tipus d'estructura. I al final, en el que volia aterrar és, el que volia explicar-vos una miqueta més, després de fer una mica aquesta descripció, és dir, al final el que realment també ens dona molt de joc és el canvi de l'organització de l'aula, no? Passar d'aquesta aula més individualista, més competitiva, a una aula cooperativa. I això realment és una condició bàsica per poder personalitzar el currículum. D'acord? I això, com us deia, va més enllà de treballar cooperativament. No és una qüestió metodològica d'estructures simples, estructures complexes, no? Tots hi ha l'1-2-4, el llapis en mig, el full giratori. No es tracta d'estratègies, sinó es tracta de concepte d'aula. I això què vol dir? Vol dir que hem de crear uns equips que han de ser estables. Quan creem els equips, aquells equips han de durar el màxim possible. Normalment ens donem un mes i mig per treballar la cohesió de grup, però un cop arribem a finals d'octubre, a principis de novembre, els equips que es creen han de durar, si pot ser, tot el curs. És veritat que a vegades passen coses i hem de fer algun canvi, hem de reestructurar els equips a mig curs. I això ens passa. Si us dic que a totes les nostres escoles els equips quan es creen duren tot el curs, us estic dient una mentida. Però en alguns llocs sí, i en alguns llocs que a vegades els equips es creen problemes, doncs s'han de canviar. I si podem fer un canvi, no en fem dos durant el curs. Això és molt clau per tenir aquest concepte d'equip, perquè quan surten els problemes dintre de l'equip es puguin treballar amb aquell equip. No els estem dient que quan surt un problema, no et preocupis, canviem l'equip i així el problema desapareix. No, el que estem dient és que hem de resoldre aquest problema que surten aquí. I això què requereix? Requereix posar dos professors a l'aula, requereix posar l'orientació dintre de l'aula, els equips d'orientació, els equips psicopedagògics... 2 minuts. I per tant, aquest element és molt important, la de l'estabilitat dels equips, d'acord? Després, aquest suport extern que dèiem, que també és superimportant, i després que, evidentment, el que s'està creant dintre de l'aula són petites comunitats d'aprenentatge, no? I això... En relació a la pregunta de la jornada i en relació al títol de la jornada, mireu, hi ha competències que són impossibles, i això suposo que ho compartirem tots, són impossibles de treballar sense aquesta estructura. Val? Si no tenim una organització d'aula cooperativa, totes les competències relacionades amb l'àmbit comunicatiu i amb l'àmbit social no les treballarem. Val? Per tant, és que és imprescindible, necessitem tenir aquesta estructura per treballar aquestes competències. I direu, bueno, i les altres? Home, doncs les altres, si volem que siguin contextualitzades, reals i transferibles, doncs també necessitem aquesta estructura. Al final, la necessitem unes perquè sí o sí, si no tenim aquesta estructura no les podrem treballar, i les altres perquè l'estructura serà un facilitador d'aquestes altres competències, d'acord? Per tant, una mica aquest seria el resum. Hem anat molt ràpid, és veritat que hem dit que teniu la pàgina web també per poder mirar el projecte i veure el que estem fent, i també estem oberts, evidentment, com us dèiem,
a poder explicar-vos i a poder aprendre. Nosaltres, per fer tot això, també hem visitat i estem visitant moltes escoles perquè és bàsic i intentem fer-ho, no? Intentem fer-ho durant el curs, visitar escoles, veure què està fent, compartir, i això ens enriqueix tots a molt.